Què tal? Com esteu? Quanta gent que hi ha aquí! Què deuen estar fent? Deuen estar esperant alguna cosa. Sí, això sembla, no? Ai, la finestra! Així que vinga, us obrim la finestra. Hola, mireu quina finestra més maca. Això és un pou. Però no sé, no trobo la Júlia. Júlia! Yes! Júlia! Hola, hola, què m'estaves buscant? Vine cap aquí, que t'explico quina és l'última parada. Vine. Vale. Doncs ja estem aquí, les tres, la Roda, l'Arlet, que ara ve. Vine, seu aquí. 1, 2 i 3. Aquí. Estàs bé? Molt bé, estem situades i estem en el poble de Monells, que és l'últim que sortia a la llista. I hem fet totes les altres coses. I ara, en principi, sembla que hem de buscar alguna cosa en aquell parèntesis que posava sota el quart arc del carrer dels Arcs de Monells. Tu saps on és el carrer dels Arcs de Monells? No. No. Jo no. I tu, Roda? La Roda tampoc. Vosaltres ho sabeu? No tenim ni idea, així que primer de tot hauríem de buscar el carrer dels Arcs de Monells. Vale, tu te'n vas cap allà, jo me n'aniré cap aquí i ens trobem aquí quan ho trobem, vale? Fes-me un crit. Vale, jo ja m'emporto la Roda. Perfecte, fins ara! Fins ara! Mireu això, ja he trobat el carrer dels Arcs. Arlet, no trobo el carrer dels Arcs per enlloc. Mira allà. Quanta estona fa que l'has trobat? He donat voltes com una condenada per tot arreu i no hi havia manera. I vosaltres aquí, sense avisar-me. Bueno, doncs ja l'hem trobat. Vale, aleshores, ara hem de trobar el quart arc d'aquest carrer, que sembla prou llarg. Hem de comptar 4 arcs, sí? Vinga, anem a veure si trobem el paper. Un arc. Portem un. 2, 2. Això és el mateix. Aquest no compta. 3, 3. 1, 2, 3. i 4. 4. En aquella ha d'estar. A veure si el trobem. Home, passo. Mira, no és això? Sí. Anem a algun lloc a veure si podem llegir bé. Anem per aquí. Vinga, seurem aquí, que sembla un bon lloc, Vale. i així podrem explicar el conte i que ens l'escolti tothom. Aquí davant, no? Aquí, perfecte. La Roda aquí. Seiem més aquí, més a prop. Vale. Aquí, no? Aquí, vale. Aquí ens veieu tots? Vinga, estàs preparada? Sí. Doncs a veure què diu aquesta carta. Diu, estimat Gavina, ja has tastat el recull de Ca la Nuri. Has conegut la gent del trampolí. Has vist crear art del fang de la terra, la ceràmica, te'n recordes? Has descobert la varietat del món dels tomàquets dels hereus del senyor José, així com l'artesania del petit i preciós poblet de Sant Iscle. He volgut deixar com a últim tresor el que tot seguit t'explicaré, perquè considero que cal haver conegut tots els altres per valorar aquest com es mereix. És l'únic tresor que no es pot trobar fora, sinó dins d'un mateix. Per això és el que més va costar de trobar. Als pirates ja ens passa que sovint, de tan encaparrats que estem en observar tot el que ens envolta amb atenció i insistència, se'ns passa per alt mirar de tant en tant cap endins. El dia que vaig mirar cap endins, vaig descobrir tantes coses que us en faríeu creus. Entre d'altres, vaig trobar aquest tresor, el més valuós per mi. Quin serà aquest tresor? És aquell que et regala dosis d'energia els dies més dolents i que celebra amb tu els dies més bons. Saps de què et parlo? Parlo de l'amor. Ai, sí, l'amor.
Quin tresor! El dia que els Gavina vam afegir a aquesta llista l'amor va ser el dia que va canviar tot per nosaltres. Permetem que t'ho expliqui. A veure què ens explica la Lourdes Gavina. Corria el 1878. Jo tenia 16 anys i estava a punt d'embarcar en el meu primer saqueig. Un saqueig allà on roben. Recorda que jo era una pirata. Estava ben nerviosa. La cerimònia se celebrava dalt del barco del clan. El Gavina Ferotge, així es deia el vaixell. Has de pensar que per aleshores els Gavina no devíem sumar més de 20. I per tant, els dies que un de nosaltres complia 16 anys, se celebrava una gran festa i venia tot el clan, com quan algú fa anys i ve tota la família. Els petits duien la rauxa i els grans duien un objecte cadascun, aquell que havien caçat a la seva primera cerimònia. I és que aquella saquejada inicial era ni més ni menys que el dia en què pispaves per primer cop. Era el dia que robaven per primera vegada. Resulta que quan feies 16 anys, tu havies d'anar al barco i et obligaven a robar alguna cosa, perquè si no, no podies formar part del clan. Quina història. Sí, robar, prendre. Malgrat que m'havia criat entre pirates i era, de fet, una pirata de sang, no era gaire fanàtica d'aquesta tradició. No li agradava robar a la Lourdes. De ser pirata m'agradava estar en família, la festa, navegar, el rom... Però robar no, gens ni mica. Els Gavina teníem de tot, robaven per gust i jo no ho entenia. Clar que ja et podràs imaginar que una noieta de 16 anys com jo era no s'atrevia a plantar-se davant de 20 pirates, descendents de generacions i generacions saquejadores i dir-los: mireu, que a mi això de robar no em va i ja si això aneu tirant cap al vaixell que jo us espero aquí bevent rom. La cara que haguessin posat els pares, i ja no t'explico l'oncle Ramon. No, impossible. Fins aquell dia, com no tenia edat per saquejar, m'havia pogut escapolir de robar. El dia del bateig, però, tothom mirava cap a tu. I aquell era el meu dia. Clar, aquell dia havia de robar, fins ara ho havia intentat evitar, però ara ja no podia, i li tocava robar i no volia. Tota soleta m'havia d'enfilar al vaixell enemic amb les mans buides, i sortir-ne amb alguna cosa brillant. Havia de robar un collaret, una pulsera, un rellotge... Em deia a mi mateixa que quan arribés el dia de la meva cerimònia ho diria ben alt i ben clar: no vull robar. Però el dia havia arribat i jo estava més preocupada per si s'enfadaven els meus companys que per haver de robar un collaret. Ja en robaré un de ben lleig i de ben petit, pensava, perquè així la persona que el perdi no el trobi gaire a faltar. Un parell d'hores abans d'embarcar, jo passejava per aquest poble, Monells, tot encaboirada amb els meus pensaments. Era fosc, perquè clar, els pirates saquegen de nit. I només se sentia l'eco que feien els meus pensaments, que rebotaven desorientats per dins del cap. Els ho dic als Gavina, que no vull robar. Potser em sorprèn qui ho entenen. I si robo alguna cosa de poc valor? Un collaret d'una sola pedra o que estigui trencat? També podria ficar-me algun collaret dels pares a la butxaca i fer veure que el prenc del vaixell. No, segur que se n'adonarien. Tu què faries si haguessis de fer això? Clar, has de robar una cosa, pujar-te a un vaixell, anar a un altre vaixell d'algú que no coneixes i robar alguna cosa. Tu ho faries? No. Per què? Si no, quedaria molt tristos les persones. Oi? Clar. Per això la Lourdes pensa, bueno, pues robo alguna cosa que no els agradi gaire, perquè no estiguin tristos. De cop, una silueta en la penombra va interrompre els meus pensaments. Escalava la façana de la casa que tens enfront, just passant aquell pont. Devia ser aquella. En veure'm, va saltar de la façana al terra, amb una agilitat envejable, i es va quedar de peus mirant-me. Era fosc i no aconseguia veure-li la cara. Hola, em vaig aventurar a dir. Va fer un pas enrere i la llum del fanal va il·luminar-la. Era una noia, més o menys de la meva edat, doncs devia tenir 16 anys, havíem dit. Hola, em va dir. Vaig somriure i de seguida vaig notar que la seva expressió, abans tensa, desapareixia. Es deia Romina. Em va explicar que pujava per la façana per veure si trobava algun rellotge car que pogués vendre i així poder menjar. També robava la Romina? Era molt, molt pobra i la seva família també. No et sents malament robant? Vaig preguntar-li. Sí que me'n sento. No m'agrada gens, però necessito menjar i aquesta gent té molts diners.
Jo li vaig explicar el meu dilema, el que havia de fer aquella nit i la conversa que no m'atrevia a tenir amb els membres del meu clan. Robar no hauria de ser una opció mai, va dir ella. Nosaltres robem perquè no tenim opció. Clar, la Romina robava perquè eren pobres, i si no robaven no tenien de res. Això és el que li explica. Et sembla bé que robis si no té diners? Robar és complicat, no s'hauria de poder robar. Això és el que diu la Romina, que robar no hauria de ser una opció. Després de xerrar una bona estona amb la Romina, es va fer l'hora de marxar. Ens vam acomiadar i vaig fer via cap al vaixell, a veure si feia el bateig o no feia el bateig de robar. De tornada imaginava com devia ser viure com ho feia la família de la Romina. No tenia res a de ser complicat, pensava. Com més voltes li donava la conversa que havíem tingut, menys clar veia la vetllada que em venia per davant. No volia robar per enlloc. Aleshores ho vaig veure clar. Sabia perfectament el que havia de fer. Vaig arribar al vaixell a l'hora que m'esperaven. Tots els membres del clan ja eren a bord, amb torxes enceses esperant la meva entrada. Em van pitorejar i em van alçar amb braços, el van agafar i... vinga amunt! Quan em van deixar al terra, els vaig demanar silenci per parlar. Fa 16 anys que convisc amb tots vosaltres, va començar. I us estimo. Tots i cadascun de vosaltres sou part de la meva família. I estic orgullosa de formar-ne part. Penso que la família és el refugi on pots ser qui realment ets. I que ningú et faci una represàlia. Sentir-te molt estimat. I això és el que a mi m'agradaria que fos la meva família. És per això que avui, la nit del meu bateig, vull presentar-vos qui sóc realment, va dir. Em dic Lourdes, sóc pirata i no m'agrada això que fem de robar. Tots els presents van esclatar en crits i xiulets. Però què dius? La majoria estaven desconcertats, d'altres estaven realment emprenyats. Com goses criticar una tradició centenària, cridaven alguns. Estàs faltant el respecte a tots els nostres avantpassats, deien. Vaig esperar que afluixessin el to per seguir parlant. He conegut l'únic motiu pel qual em sembla legítim robar, va dir. La gana. Nosaltres no en passem de gana. Protegim a capa i espasa tot el dia el que és nostre i durant la nit ens llancem a alta mar i robem el que uns altres consideren seu. No vull formar part d'això, va dir. I crec de tot cor que tots els que estem aquí podem fer alguna cosa millor. Aprofitant el silenci que hi havia, em vaig envalentonar i els ho vaig proposar. Proposo que compartim tot el que tenim amb aquelles famílies de l'Empordà que més ho necessitin. El menjar, les cases, les festes, el temps i el benestar. Crec que això ens farà molt més rics del que podríem arribar a ser mai si continuéssim robant. No et pensis que van acceptar tots de seguida. No. A molts no els va semblar bé. Alguns fins i tot van proposar llançar-me d'alta mar. Molts d'altres, però, van despertar amb les meves paraules i es van voler sumar a la proposta sense pensar-s'ho. No sense esforç, any rere any, es van anar sumant més i més gavines a la nova causa pirata i així ho van convertir en tradició compartir tot allò que teníem amb tots aquells que volguessin compartir amb nosaltres. Va ser així que, entre tots, vam començar la llista dels tresors més rics de l'Empordà, aquesta que has desenterrat a la platja. Coneixent a persones que ens obrien les portes a les seves riqueses més preuades, les vam poder descobrir. El menjar, la companyia, però sobretot l'amor. Aquest últim, per mi, el més valuós de tots. I vet aquí un gat, vet aquí un gos, aquest conte ja s'ha fos. Vet aquí un gos, vet aquí un gat, aquest conte s'ha acabat.